Hola, em diuen Iñaki, ja, la majoria ja vau estar així la sessió passada i avui el que anem a fer és la segona sessió i anem a parlar del cooperativisme, d'acord? Del cooperativisme com a tipus d'empresa i a més alternatives al cooperativisme, d'acord? Perquè avui la idea és, ja tenim la idea en marxa, d'acord? Ja tenim el producte i el servei que anem a donar. Ja tenim els clients. Hem mirat la competència. Tenim el pla de vendes, veritat? Que ja ho hem fet tot. L'organització i la direcció, com anem a organitzar-nos, d'acord? Hem previst les inversions, les vendes, les despeses. I ara anem a decidir això que vam parlar l'altre dia, que és allò que tenim tot al cap, que és la paperassa, que és la forma jurídica. O sigui, si jo vos dic, si jo vos parle d'autònoms o autònomes, si vos parle de societat limitada, si vos parle de societat anònima, si vos parle de... En realitat, totes aquestes empreses tenen tot això... No passa res. Tenen tot això que hem parlat. L'únic que passa és que tenen una forma jurídica diferent. Sabeu el que és la forma jurídica? El vestit de l'empresa. O sigui, com nosaltres es presentem als clients, a l'administració, als competidors, i que té una importància molt gran. Per exemple, si parlem de responsabilitat, qui té més responsabilitat en un negoci? Un autònom o un membre del consell de direcció d'una societat anònima? Si tu te fas autònom o autònoma, què te passa? Que tu eres responsable de tots els deutes de l'empresa. Tu i la teua dona i els béns conjugals i tot. En canvi, el president del Banc de Santander o de la CAM o el que siga, ell se'n va al negoci i té uns deutes, així, i la seva responsabilitat és tan sols per la part que va ficar a aquesta empresa. Enteneu? Per això és tan important quan ens fem autònoms, és perfecte. Però per altra banda tens un problema de responsabilitat, un problema entre cometes. I després quan les coses no funcionen, veritat? Però ara ves a Ruiz Mateos, ves i demana-li responsabilitat. I deurà milions i milions d'euros, però... La de la CAM. Però dona el mateix. Ells tenen un capital social que són 60.000 euros. D'acord? I aquesta és la seva responsabilitat. La part de 60.000 euros que ells hagin ficat. Fixeu-vos, o sigui, és... Per això és tan important... Clar, és que per això és tan important el tema de la forma jurídica. Normes per a tindre una forma jurídica. No hi ha... O sigui, jo no te puc dir, entrevistant-me amb tu no te puc dir, no, la teva millor manera és per edat, per sexe, per religió, per capital, per a tu és una societat anònima o una... No. Tu pots triar la que vulguis. El que sí que és important és que, depenent de, per exemple, l'activitat, si jo vull muntar una agència de viatges, ha de ser societat limitada o societat anònima. D'acord? El número de promotores. A la cooperativa, si volem muntar una cooperativa, quin és el número mínim? 3 persones. La responsabilitat, que pot ser limitada o il·limitada. En el cas dels autònoms és il·limitada. En el cas dels cooperativistes és la part que ells hagin ficat per a aquest capital social. O sigui que és limitada. Aquesta part és bona. Les necessitats econòmiques per a muntar una cooperativa, ja vos dic, necessitem 3.000 euros sí o sí. Per a fer-te autònom no és precís. Aspectes fiscals.
Un autònom passa comptes amb Hisenda per l'impost de l'IRPF, de la renda de les persones físiques. Les empreses són per l'impost de societats. Per exemple, si vos dic que Zara està tributant des d'Irlanda al 8% i nosaltres en una nòmina qualsevol ens estan llevant un mínim del 15%. Veu? Si és important. Si hi ha bonificació fiscal, les cooperatives en tenen. Això ho veurem després. El grau d'implicació no és la mateixa implicació que té un cooperativista que té una persona que tinga una acció del Banc Popular o... Val? Experiència. Si no teniu experiència en un negoci, hi ha una possibilitat, que així no hem parlat d'ella, que és quina? La franquícia. La franquícia te dona tot fet. Tu l'únic que passa és que tu li has de pagar mensualment, li has de... Segons el negoci, segons quant te costa i tot això, li has de donar una part. Val? I després, per exemple, per a treballar amb l'administració, moltes vegades demanen que tu tingues o bé una societat limitada o una societat anònima. Això és important. Val? Vos queda clar què és la forma jurídica? La forma jurídica és el vestit que es ficarem a la nostra empresa. Què anem a veure avui? La forma jurídica d'una cooperativa. Val? Sí, en primer lloc, per què està bé això de les cooperatives? Està bé perquè el que volem és crear una empresa que compte amb les persones dels treballadors. Tindre una ocupació de qualitat i d'estabilitat. I amb tot això ja vos dic que és tot molt bonic, però després la realitat és que hem de treballar molt. Moltíssim. Val? Això és el que mirarem avui. Com crear de paperassa una empresa cooperativa, què significa el projecte cooperatiu, que això té molt a veure amb les actituds emprenedores que vam veure l'altre dia, com portar els comptes clars, que això també és un mal de cap, però tot té solució, tot té solució. El pla d'empresa, aquest és fonamental que ho tingueu, i que comenceu a fer-ho si teniu qualsevol idea, i vos donaré un patró per a fer-ho, i després, si tot això ho tenim clar, veurem una altra alternativa, que és fer una entitat no lucrativa, una associació cultural, o com en un Margarín, una fundació, tot és possible. Val? Mireu, cooperatives hi ha de molts tipus. Cooperatives de consum, de transport, és d'estalvi. Nosaltres, el que, per exemple, consum, el supermercat, és una cooperativa. És una cooperativa de consum. Després, totes les caixes rurals, així al País Valencià, són cooperatives. Val? No, per exemple, la Rural Caixa i això encara... Bueno, no ho sé, ara en Cajamar, no ho sé. Val? Però el que vos puc dir és que les cooperatives estan ahí fora. Contracten a molta gent. I el que passa és que són les grans desconegudes. Val? Què és una cooperativa? Nosaltres, 3 persones, aportem diners i treball. D'acord? I decidim amb qui treballar. Per exemple, si tenim la idea nosaltres 3, anem a treballar nosaltres 3. I tenim les portes obertes, en el sentit de dir que qualsevol persona que nosaltres creiem que puga ser bona per a la cooperativa té les portes obertes, amb un mínim de requisits. No és tan tancat com en les empreses, en teoria, mercantils. La principal diferència en les cooperatives, nosaltres aportem treball i diners, però en la política de l'empresa valem tots el mateix. Vos explique, i així ho fem més ràpid. 3.000 euros, no? Imagineu-vos que ell posa 2.000.